projectes sempre hi ha sigut l'oportunitat de canviar-los, de millorar-los, rebent aportacions noves, que no es tanqui mai la porta a ningú que vulgui entrar. Si sortim del sistema que ens hem donat, el que no podem fer nosaltres és tancar-nos. La comunitat sempre, sempre ha d'estar oberta. Com que hem acordat que les decisions les prendrem en tal dia, si tu entres a la comunitat l'endemà d'aquest dia, com no pots participar en la decisió, però la propera decisió que prenguem sí. Quan assegurem accés universal. Allò que hi ha de les polítiques de joventut, doncs la comunitat també. No podem excloure ningú. Ni pel color, ni per l'equip que t'agrada, ni pel país del qual vens, ni per la religió, ni per l'ideologia. No podem excloure ningú. Tothom, inclusius, per defecte. I jo hi afegeixo, quan la pròpia comunitat té capacitat per generar recursos per si mateixa, al marge del que li pugui reclamar o demanar a l'administració. Quan té tot això, o una amalgama de tot això, o tot això en nivells variables, tenim una activitat per tot. I per acabar, jo ho he dit això quatre vegades, això, no? Teníem el treball transversal, és a dir, una llista de cosetes i una llista de cosetes de la part, diguem, social o comunitària. Com ho casem, això? Com ho casem, això? Per tant, la gestió. Quan tenim comunitat, quan li reconeixem legitimitat, quan tenim un treball transversal, podem dir de forma genèrica que un servei, si el gestiona la comunitat, millor. Per tant, si hi ha comunitat amb capacitat de gestionar el territori, el nostre territori, que gestioni. I l'administració, com passa a fer? Al costat, al costat més estan de molt les persones al costat. Vol dir això que l'administració dimiteix de la seva responsabilitat? No, perquè l'administració sempre hi és, o sempre hi ha de ser, té l'obligació de ser-hi sempre. Hem de gestionar 100, la comunitat es veu en cor de gestionar 40, els altres 60 l'administració. Però l'any que ve millorar i la comunitat arriba a fer 80, 20 per l'administració. Però ens arronsem, estem de baixa. Ens hem marxat al territori, tots estan estudiant a Barcelona i l'any que ve no podem gestionar aquell equipament. Doncs hi ha de gestionar l'administració. Això, òbviament, s'ha de fer amb l'equilibri, i amb mesura, i amb timings, però aquest és el que es pot. És a dir, quan tenim comunitat, quan és rica, quan funciona, quan vol gestionar, perquè pot ser que no vulgui, legítimament, l'administració ha de poder obrir la porta i acordar amb la comunitat de quina manera es fa, de quina manera es fa i es reserva tot això. Però la garantia del servei públic sempre, sempre és de l'administració. Aquell percentatge al qual no arriba la comunitat sempre ha de ser l'administració per gestionar. I si l'administració s'adona que la comunitat no gestiona bé, o que gestiona sense respectar els criteris que deia avall, no garantir l'accés universal, no facilitar la incorporació de qui vulgui ser-hi, exclou determinat col·lectiu, ha d'intervenir. És la seva obligació, no pot deixar de fer-ho. D'acord? La comunitat no és bona per ser. La comunitat la formen persones. Persones no fan bé, no fan res. D'acord? L'administració ha de vetllar per garantir la qualitat, el nivell, els mínims de servei públic. Aquest és el cas. Per tant, l'administració ha de promoure, ha d'acompanyar i ha de gestionar amb la comunitat. Promou la capacitat d'organització de la comunitat, la seva existència com a tal, l'acompanya perquè pugui fer bé la seva feina, per tant, tècnics, professionals, responsables com faci, i gestiona serveis i programacions al seu costat, en cogestió o repartint-se la vaga de cadascú. Està aquí el que seria. Us he d'explicar el que fem a partir d'ara, després de la pausa, però abans 10 minutitos perquè em critiqueu una mica. Jo que no esteu d'acord. A veure si em creuré que si us he il·luminat, eh? Fa tot diferent. No hi ha res a dir. Hi ha una sobre la comunitat. A mi normalment m'agrada tirar aigua damunt de les modes. Abans ho comentàvem.
Ara la gestió comunitària, el col·lectiu, el solidarisme, tot fa molt. És bo, és necessari, ens cal molt cor, tot el poble. Políticament, perquè hi ha promocions polítiques que defensen fortament, perquè hi ha moltes comunitats, perquè hi ha coses que no funcionen pel poble. Però no ens hem d'enlluernar per la comunitat, on té sentit quan existeix com a tal, i quan actua amb criteri, porta resultats. No sé si coneixeu Marina Garcés, una filòsofa. La poteu usar molt, molt bé. Ella ha sigut una de les persones que ha teoritzat bastant en els últims pocs anys sobre el que és el comú, què és el comú al costat del punt de posició del públic i com es justifica, com s'argumenta i com es fonamenta que la ciutadania, pel seu compte, decideixi gestionar, intervenir, empoderar-se per la defensa de decisions polítiques. Però ella, fa molt poquet, relativament poc, va publicar un article, molt breu també, i per tant, això és molt diàleg, però es va ser el rol que després va agafar per l'estat. No recordo tant com era, era alguna cosa així com la moralitat coronària. Venia a dir que ella deia, sap greu haver de dir això, jo, que he defensat el comú i tot això, però és clar, és que estem arribant a l'extrem oposat i per tant negatiu d'aquesta situació. És que sembla que si no és comú, si no tot ho fem en comunitat, no ho fem res, o no existim. O res és bo, si no és col·laboratiu. Exacte, el terme era col·laboratiu, si no és col·laboratiu. I el valor de l'individual, i el de l'esforç, i el projecte puntual, no ho podem carregar. Ja deia, ara la universitat et demana que els estudis siguin col·laboratius, que s'ha de, que alguns ho siguin, però tots per què? Per què no una recerca d'investigació? Per què no una entitat que tenia un projecte era solent i de fundar la sol? Cal, necessàriament, que tot ho compartim un cop. Ella venia a dir en aquest article que estem caient en el defecte contrari, que és el defecte de convertir en una qüestió gairebé moral que tot ho hem de fer en col·laboració. Per tant, maximal i distingui individual i tot plegat. Òbviament, com sempre, el valor està en el terme que ens són capaços de trobar l'equilibri que es permeti fer una cosa o una altra, però sense arribar als extrems que quasi veure-se no perjudica l'essència de la. Jo penso que en l'entorn en què treballem és important tenir-ho. Passar-nos de curs a la gestió de la comunitat acaba sent contraproduent per la dinàmica i es pot portar a situacions molt pitjors de les que estaven en l'origen. Ara, últimament, es parla molt de la puresa dels processos col·laboratius, per la discussió, tothom opina, l'acord ha de ser per consens i tot plegat. No, hem d'acabar votant un i l'altre. Els debats, les decisions han de tenir un límit. Es podem passar dos mesos discutint sobre això, però més no. És que passen coses del tipus, quan un debat s'allarga moltíssim, el que s'acaba decidint és el que diu com hem passat. El que té més temps lliure per anar més vegades a l'assemblea, a la reunió, i té més perseverança, per tant, per evitar aquestes coses, hem de posar un punt. Aquests acords que jo us deia previs d'inici del treball, hem de dir que sobre això ho debatrem durant dos mesos. Ja no us parlo de dos dies, dos mesos. Donem temps al treball comunitari per posar límits. Acords que puguem compartir amb els que estiguem. Perquè, esclar, si hi ha una assemblea subsent i discutim tant que en el moment de prendre els acords ja només són 30, després dir que la decisió la pren l'assemblea no és per res, no ho trobeu. I tots sabem que sempre hi ha algú que et xerra molt, com jo, i que a les assemblees, per l'àvia, per què comunica bé, pel que sigui, acaba camalant la gent i acaba enduent-se una mica de raons i tot. Hem de trobar mecanismes. Per això necessitem professionals que acompanyen els processos comunitaris. Per tant, us animo que en això que hem de fer ara i que ara us explico, primer, dediqueu un espai al debat, efectivament, però dediqueu un altre a concretar, que li poseu límit a aquest espai al debat, obert, sense límits, però a partir de cert hora s'acaba. I després passem al compliu. Això és el que hem fet. Us han dividit en uns grups estupendos, a les sales d'aquí a la casa hi ha un cartellet a la porta que diu aquí correspon cadascú per tant d'un gran passi després de la mitja part que farem ara. I en aquest espai el que heu de fer és validar
aquesta detecció prèvia feta en treball comunitari amb els joves, de dificultats, de problemàtiques, de necessitats, debateu sobre elles, expliqueu després si esteu d'acord o si no, quines coses no sou d'acord i quines canviaríeu. Sisplau, proposeu mesures o recerques o dades que hem de recopilar per contrastar que allò passa, és a dir, si diem que tenim molt d'atur, quina dada necessitem per contrastar que allò és veritat, per contrastar que aquella opinió és certa. I segona cosa, fem propostes concretes. I això serveix per col·locar-vos una cosa que us volia dir, que no m'ha donat temps, i és que quan fas en treballes en treball comunitari, quan poses en opinions, l'opinió ha de ser responsable. I que l'opinió sigui responsable vol dir que no l'ofereixes en el buit. Jo penso que això és una merda. Per què? No ho sé, és una merda. Jo penso que tenim aquest problema. I com ho recordo? Jo sé, tenim aquest problema. No. Si tens una opinió, has de pensar de quina manera podem certificar que sembla. A Tortosa no hi ha bars de nit. Però no resulta que n'hi ha 50. Interessant. Pensem què ens cal fer per contrastar que allò que crec, allò que intueixo, allò que imagino, és veritat. Això és opinar rigorosa. Òbviament, si ja tens els 100 abans, tens cap problema. I en segon lloc, si jo dic que això és un problema i que s'ha de canviar i que s'ha d'arreglar, no sé què, proposa-ho. No s'hi va, a deixar, si t'ha de fer propostes, proposa-ho. I si ara no la tens, dona-li voltes. O proposa, o explica de quina manera que hauràs d'una proposta. Per això el que demanem ara és, discutiu, si allò que us proposen com a conclusions és correcte, si esteu d'acord o no, proposeu maneres de validar-ho, proposeu solucions, propostes concretes, petites, breus, clares i prioritzades. Què és el més important i per on hem de pensar. I ja deixem de parlar. Ja m'heu sentit parlar. Ara fem una pausa de 25 minuts. I... sí, a les 12:10 tot el fer aquí per a distribució per grups i a igual poder començar a treballar. Gràcies.